secretari. Té la paraula el ponent, regidor Alberto Ibáñez, d'iniciativa, per explicar la proposta de la moció. Moltes gràcies, senyor alcalde, regidors, regidores. El decret de 1/2012 del 5 de gener del 2012 és la crònica d'una mort anunciada. És un decret que demostra que Camps és culpable, malgrat que qualsevol jurat popular, i recalque lo de popular, diga el contrari, i és culpable de la ruïna absoluta del País Valencià. La majoria absoluta del Partit Popular, trames Gürtels i Canals Nous a banda, es deu a la grandiloqüència i jugar a qui la té més llarga. I m'explique. Valencia, una tierra de oportunidades. Ens recorda al senyor Zaplana, al senyor Camps i a Fabra. I la veritat és que ningú pot estar en contra de que els seus polítics vulguin que les seues terres siguin les millors i tinguen el millor. Això és cert. El problema ve quan els diners són finits, és a dir, s'acaben i mantindran. Ningú se comprarà un traje de Milano o un bolso de Louis Vuitton si no pot plenar la nevera. I per tant, no es pot gastar allò que no es té. I crec que així sí que tornem a estar tots una altra vegada d'acord. Ficaria com a exemple la Biblioteca de Vila-real, però per no sonar repetitiu, he triat uns exemples a la premsa que crec que són molt il·lustratius. L'aeroport de Castelló, de l'empresa pública Aerocas, creada per Generalitat i Diputació, té un director que cobra més que el president d'Espanya i que el president de la Generalitat. Cal a banda afegir que és un aeroport de 150 milions d'euros per a que volen furons. O bé, podem parlar també de l'estàtua del caciquisme, és a dir, ningú dubta que Fabra és qui la té més llarga, 24 metres d'estàtua jo crec que ho demostren, no? I podríem continuar en els 30 milions de publicitat de l'aeroport, podríem parlar de les ciutats, la de les llengües, de Jimeno i Josetti, la de la Luz, d'Alacant o de les artes i les ciències, en un sobrecost reconegut de 658 milions d'euros i un dèficit de 711 milions. Podria estar així hores, Brugals, la Copa Amèrica, Marinador, Mundo Ilusión, la visita del Papa, la Ciudad de las Lenguas, el Manhattan de Cullera, el Parque Temático Ferrari, Fabra, Gürtel, Emarsa, podria estar hores però crec que no és el lloc. I mira, he triat una declaració d'un polític que dubte que diguen que és de Compromís o que és d'esquerres, que és el senyor Feijóo. El senyor Feijóo deia que adoptava mesures per a no acabar com a la Comunitat Valenciana. Este decret va en el sentit de que no podem tolerar que mentre hi ha diners per al senyor Eccleston, és a dir, per a la Fórmula 1, mentre hi ha diners per a la senyora Onassis, per a que vinguen els cavallets, no podem que cap treballador públic, que cap escola no cobre, no podem consentir cap pas enrere dels drets socials que tants ens han costat aconseguir. Per això demane que tots se sumen a aquesta moció, perquè no podem permetre que la festa de 4 la paguem tots. Moltes gràcies.